Ara donarem pas a Mario Suñer Díaz, arquitecte des de 2005. Actualment és associat i subdirector del Departament de Paisatge a Batlle i Roig Arquitectes, on ha liderat importants projectes com la restauració paisatgística de l'abocador controlat de residus al Garraf, el camí de les Guixeres a Igualada, el passeig de la Boca de la Mina a Reus, la recuperació mediambiental del riu Llobregat a la comarca del Baix Llobregat o les vies blaves del Llobregat. També és professor del màster en arquitectura del paisatge a l'EPSA de la UPC des de 2015. A Mario compartirà amb nosaltres com el disseny d'itineraris esportius pot marcar un abans i un després en la manera d'entendre aquests espais. Endavant, Mario. Bé, bon dia. Moltes gràcies per l'oportunitat de venir aquí a compartir amb vosaltres algunes experiències que hem fet els darrers anys al despatx. Primer de tot, em disculparé si us faig mala cara, però ahir vaig estar fins a les 3 de la matinada fent obres. No sé si aquí hi ha algun tècnic de Sant Andreu de la Barca, perquè ahir estaven formigonant una passera sobre el ferrocarril i vam acabar tard. Bé, com bé ha dit la companya, vinc a ensenyar-vos experiències de projectes que hem fet en els darrers anys i de fet, és un fet que en els darrers 15 a 20 anys és un tipus de projecte molt comú. Fem més camins que no pas parcs. Suposo que el context on estem de ciutats consolidades, gairebé podríem dir no acabades, però sí que estan completament consolidades, doncs ja no requereix potser de tants nous desenvolupaments i en canvi ens hem adonat que durant el desenvolupament d'aquesta ciutat, de les infraestructures, doncs hem tallat moltes relacions amb l'entorn, amb els nostres rius, les nostres rieres i de cop ens adonem que volem reconnectar-nos, volem reconnectar-nos amb l'entorn natural i això sumat a un canvi sociològic del tipus de feina que tenim, la desconnexió del món urbà respecte a la natura, fa que hi hagi una gran demanda d'aquest tipus de projectes de sortir i conquerir la natura que tens a tocar, el parc natural de proximitat, que podríem dir que tenim tots al nostre entorn, a la riera, al riu, a la muntanya, etc. Llavors, abans de voler-vos aportar 4 exemples que hem fet durant els darrers, diria que uns 10 anys, però abans sí que volia fer com un repàs de conceptes que recullen una mica la metodologia o la sensibilitat que intentem aplicar sempre en aquests projectes. I espero que quan anem veient els diferents projectes, aquests diferents conceptes que us explico els hauríeu de veure reflectits. El primer de tots és el de la travessia de les escales. Us explico aquest concepte. Això ve lligat amb el concepte de l'itinerari esportiu que m'agrada a mitges, perquè en el moment en què estàs en el territori, quan surts a la natura, l'arbre no t'ha d'impedir veure el bosc i potser ens volem centrar en fer un itinerari tancat, un circuit molt marcat, quan en realitat el que estem és connectant és connectar amb una xarxa de camins molt més àmplia i pots estar molt centrat en una tècnica concret, definir un inici i un final, quan en realitat si fas una mica de zoom out, si te'n vas una mica amb el satèl·lit, una mica més amunt te n'adones que segurament fent una petita connexió, un petit pont, un petit camí, en realitat estàs connectant amb el camí de Sant Jaume o resulta que estàs, fins i tot si te'n vas enrere en el temps, pots estar refent un tram de la Via Augusta, com hem fet aquí darrerament a Esplugues. Per tant, és molt important treballar en totes les escales, amb la lupa, òbviament, perquè has d'anar resolent tots els problemes de petita escala i pròpies del projecte, però abans d'intentar sortir, tenir una mirada àmplia i veure que l'actuació que pots estar fent pot tenir una major dimensió, una major transcendència.
El segon concepte és el concepte de porta. Creiem que és molt important significar molt bé aquests punts d'entrada, sobretot quan es tracta d'entrar en un espai natural. Jo ara us descriuré una situació que segur que tots teniu, reconeixereu als vostres municipis. I és que l'inici d'un camí per la natura és un carrer que primer està urbanitzat i que de cop resulta que s'acaben les voreres, però continua la vorada de formigó, arriba un moment que l'asfalt s'acaba i et trobes una cadena amb una senyal de trànsit que diu que per aquí no poden entrar camions, i això és l'entrada d'un espai natural. Creiem que en qualsevol projecte d'aquest tipus és molt important magnificar el moment d'entrada. Segurament us porto aquesta imatge anecdòtica d'un parc natural americà. La carretera és la mateixa just abans i just després d'aquest gran arc, però inconscientment, en el moment que traspasses això, hi ha un canvi de consciència del lloc on estàs i en conseqüència de respecte cap al... Si tu poses de manifest que estàs entrant en un lloc especial, un lloc natural, en un lloc nou, segurament la manera com l'usuari interpretarà aquell lloc serà diferent, més enllà de si simplement és una entrada gairebé sense cap tipus de significació. De la mateixa manera és molt important sempre intentar generar nodes. Els nodes pot ser des d'una bifurcació de camí, un mirador, un punt baix, potser pot haver una acumulació d'aigua quan plou, intentar sempre significar aquests punts importants del camí, intentar també festejar-los, perquè això té relació amb el següent, que és el concepte de ritme i experiència. La carretera que veieu a la imatge, segurament en cotxe és magnífica, però s'ha de tenir en compte també la velocitat a la que anirà la persona que hi va i caminar aquesta carretera és duríssim. És important també considerar com és l'experiència de caminar o de córrer en bici pels itineraris que fem. És de manera d'intentar fugir d'una gran monotonia, intentar generar un ritme d'esdeveniments que pot anar relacionat òbviament amb les portes, amb aquests nodes, amb les plantacions que s'hi facin per enriquir el nou paisatge que generem. Un altre concepte molt important és el de cercar els valors del lloc. Quan entres a un projecte nou, per molt degradat que et sembli que està, a qualsevol lloc té valors. Té valors en forma de visuals, en forma de vegetació existent, en forma de... Sempre hi ha un punt significatiu al qual t'has d'aferrar, i l'has de significar i l'has de fer encara més gran i subratllar. Això, òbviament, enriqueix el projecte i al mateix temps és gratis. No cal generar un lloc, aprofita les coses que tens per treure-li el màxim profit. I això té a veure amb una metodologia de treball, de molta feina de camp i anar cercant, amb una vista entrenada, anar cercant tots aquests valors que posar de manifest en el projecte. Un altre concepte molt important és el de fita, que té a veure a l'hora de seleccionar sobre quins camins intervenir o fins i tot un cop escollit intentar generar una fita com un punt d'arribada. Això és com un factor motivador, catalitzador del desig de recórrer una distància perquè tens un punt final al qual arribar-hi. I això, l'exemple que va ensenyar de Viladecans és claríssim, perquè tens l'ermita de Sant Ramon, a dalt de les muntanyes del Garraf, i a més aquest té diverses vessants, perquè pots anar des de Viladecans, des de Sant Boi, pots anar fins i tot des de Santa Coloma de Cervelló. Una altra idea important és trobar l'especificitat, aquest paraulot. És intentar treballar a cada lloc amb allò que li és propi. Intentar que, això té a veure potser amb la materialitat, que els materials que utilitzis s'avinguin al lloc, perquè són locals o perquè formen part de la tradició constructiva de cada lloc. I aquest ve lligat al seu temps amb intentar que qualsevol actuació tingui el seu propi caràcter i identitat. Una fita que tenim sempre als projectes que abordem és que
amb una única foto dels nostres camins, dels nostres projectes, tu puguis saber on estàs. Puguis saber si és el camí de les Guixeres o el passeig de la Boca de la Mina. Veureu que els exemples que us porto, cadascú, a través de l'elecció de materials i solucions constructives, intentem sempre aconseguir que aquestes actuacions totes tinguin un caràcter i una identitat diferencial. Un altre de nou és el foment de la biodiversitat. Això, a nivell de camins, a nivell d'actuacions lineals, té a veure amb l'aigua, amb el control de l'aigua i un bon drenatge. Sense saber, sense conèixer tots els exemples dels diferents municipis, però m'atreveixo a dir que el 90% dels problemes que tenen els vostres camins són de drenatge. Normalment per carència d'un drenatge controlat. Això genera escorrenties, tolls. Llavors, en lloc de... No només és un tema de solució al problema, que és senzill, al final és un sistema de drenatge, un sistema de cunetes, de punts de retenció. Al mateix temps, això és un canvi en la manera de treballar amb l'aigua. L'aigua no és un problema, l'aigua no cal portar-la ràpid a una claveguera i desplaçar el problema, sinó que pot ser un recurs amb el qual jugar, amb el qual infiltrar, amb el qual regar i generar vegetació i biodiversitat a l'entorn en el contacte amb els nostres projectes. És el d'accessibilitat lògica. Això aplicat sobretot en entorns, en aquesta frontera entre l'urbà i el rural, que molts cops hi ha aquesta discussió del grau d'accessibilitat que s'ha de dotar d'aquests espais. I simplement aquesta imatge, que és una caricatura d'un espai, que en aquest cas és urbà, aquí a Barcelona, on és el festival del Passamà, però us ho porto per una mica tenir consciència de que cal agafar en perspectiva i potser exigir una rampa del 6% en passamans, en tot tipus de paviment, quan 3 metres després entres a un entorn natural on ja, saps? Intentar tenir un balanç, per suposat els espais han de ser accessibles i hem de garantir la seva inclusivitat, però tenir no perdre una mica la perspectiva i la proporció de les accions que fem. Per suposat, sempre intentem innovar, aplicar solucions noves a nivell de materials, a nivell de secció tipus. Ara, en els exemples que portem, veurem uns quants. Treballant, dissenyant perspectiva de gènere, intentar no generar racons, espais il·luminats, que no hi hagi activitats d'un únic tipus, que hi hagi que cadascú pugui trobar el seu racó, el seu lloc per l'activitat que desenvolupa en els nostres projectes. Un altre molt important, i que aquest potser lliga molt amb el programa que hem vist, el programa de senyalització, que és que és molt important explicar els valors del territori. Nosaltres veiem el que coneixem i només estimem el que coneixem. Llavors, és com la diferència entre visitar un museu o una ciutat tu sol amb els teus coneixements o visitar-ho amb algú amb molts més coneixements que tu sap explicar. Sempre, en qualsevol projecte, intentar trobar la manera, ja sigui amb una senyalètica, digital, el que sigui, però transmetre, explicar els valors del lloc on estàs és cabdal per enriquir el projecte. I finalment, treballant mitjançant la filosofia Cradle to Cradle. Aquesta filosofia el que pretén és eliminar el concepte de residu de la manera de treballar. Intentar sempre que tot tingui o bé un cicle de vida tancat i que tot sigui reutilitzable, o bé reciclable, o bé utilitzar materials reciclats. Això avui dia, en un context d'emergència climàtica, de canvi climàtic, que tots coneixem, és vital. Un cop vist aquesta sèrie de conceptes que jo crec que anireu veient en els 4 projectes que us ensenyo, comencem amb el primer, que el primer ens trobem aquí a Casa Esplugues, que és la connexió ciclable entre Barcelona i aquest municipi i Esplugues, i que és un exemple d'una connexió que segurament va existir sempre i que un seguit d'infraestructures van tallar i que darrerament els darrers 7-8 anys
doncs vam aconseguir reconnectar aquests dos municipis mitjançant aquest recorregut per vianants i per ciclistes. Això, en el context on començava el projecte, doncs, Barcelona tenia ja una important xarxa de carrils bici, fins i tot la Diagonal, però quan arribava aquí al Cervantes s'acabava, i la manera d'arribar a Esplugues doncs havies d'anar per Sant Joan de Déu o bé anant per la carretera. El motiu és, el coneixeu, el pont de la Ronda amb els seus bucles i espaguetis d'accés i, clar, molts cops aquests projectes que engegues i has de lidiar amb infraestructures, la complexitat és que molts cops treballes, en aquest cas, l'Ajuntament de Barcelona, Ministeri, Generalitat, Fomento, alguns cops també la pròpia Diputació, i afegeix un nivell de complexitat molt gran perquè cadascú té les seves manies, els seus requeriments i acostuma a ser força difícil. En aquest cas, la voluntat política de totes les bandes, d'Esplugues, Barcelona i l'Ajuntament de l'àrea metropolitana, va servir per tirar endavant aquest projecte. Clar, allò que dèiem del treballar en diferents escales, habilitant aquest recorregut, no sé si arriba al mig quilòmetre, són 500 metres, però de cop et connecta Barcelona amb tota la seva xarxa de carrils bicis, d'avingudes, on es pot fer esports, on es pot córrer i a més, et connecta, de sobte tens línia directa per arribar a Collserola a través de Finestrelles i la seva xarxa de camins, amb la qual ja estàs connectant amb quilòmetres i quilòmetres de rutes, de trails, etc. Però resulta que també et connecta, per exemple, amb aquest espai, amb el Parc dels Torrents, amb la ruta que fareu després i fins i tot si això continua, amb la carretera de Cornellà, que ja té aquesta possibilitat, resulta que ja connectes amb el Llobregat. Llavors, aquest tipus de projectes molts cops és com intentar, com es diu, posar el fil a l'agulla, és intentar trobar el lloc per on poder passar el camí. I és un exercici complex, de molta feina de camp, de veure quin és el punt on tinc aquests 3 metres, on tinc el gàlib mínim per poder fer aquest camí. No sé si l'heu fet, però al final és una cosa molt senzilla, és només una cinta, però que per poder fer aquesta cinta el nivell d'infraestructura necessari és complex, degut a la pròpia complexitat de la infraestructura. Al final és un camí enmig del talús del que era el Cervantes, amb una materialitat específica, amb uns murs de gavions, un paviment de formigó de color, un estou, una barana de còrten, tot buscant una imatge pròpia. Llavors, aquesta imatge de la dreta és la clau que va permetre aquesta connexió. Aquí, arrel del 2008 i la crisi immobiliària, hi havia tota una sèrie d'actuacions de vialitat que van quedar obsoletes. Llavors, aquesta infraestructura que havia de ser per cotxes, hi havia una reforma de la mobilitat de tot aquest nus, va quedar en res i va quedar en desús. I el permetre utilitzar aquest túnel per aquesta funció de vianants i ciclistes és la que de cop va desbloquejar tota la resta. Tota la resta de dificultats ja eren solventables. Poder gaudir del trànsit, igual que hi ha el trainspotting, la gent que li agrada, el veure els cotxes des d'una perspectiva elevada té un cert atractiu que no pas estar a la mateixa cota. I al mateix temps, sempre amb la vegetació intentem generar, estar com protegint, intentar generar espais d'escala humana fora de la gran escala que té l'avinguda Diagonal, tot i que després ho pots trobar als teus llocs si vols veure. Sempre amb això, un gran foment de la biodiversitat, amb l'ús d'aigua com a principal acció per afavorir-la. El segon exemple, que és el camí del Canal de la Dreta, el Baix Llobregat connectant Sant Vicenç dels Horts amb Santa Coloma de Cervelló, no sé si hi ha algun tècnic d'aquí de la zona. Això és al revés, en lloc
la manca de connexió entre aquests dos municipis no és tant per una infraestructura en transversal, sinó que és la pròpia infraestructura longitudinal juntament amb el canal de la dreta impossibilitava aquesta connexió. Llavors, això neix d'un encàrrec on a la dreta podeu veure Sant Vicenç dels Horts, a l'esquerra veieu Santa Coloma de Cervelló. Hi havia un primer segment fet a la dreta que unia Sant Vicenç dels Horts amb un trencant que puja cap a una de les seves urbanitzacions i l'encàrrec era de perllongar aquest projecte fins a la rotonda que ja et dona accés cap a Santa Coloma de Cervelló. El projecte prèviament executat era aquest, era una vorera al costat de la B-2002, un projecte correcte. Era un tram d'1,2 quilòmetres per aconseguir això, unir aquests dos municipis mitjançant per vianants i ciclistes. L'entorn per on havíem de passar és un entorn encara industrial, amb activitat, amb amplades diverses, amb una activitat bastant frenètica durant el dia, amb punts crítics molt estrets, i el resultat al final podia haver estat donar continuïtat a aquest tractament en aquesta banda. Nosaltres, de manera proactiva, el que ens preguntàvem és què passa a l'altra banda. A l'altra banda veia amb aquesta riona, amb aquests plàtans magnífics, fins i tot a l'hivern, tot un arbrat increïble, de centenaris exemplars, i tot ve donat de l'existència del canal de la Dreta. El canal de la Dreta és una infraestructura de reg, diria que gairebé deu ser bicentenària, és l'homònim al canal de la Infanta del marge esquerre. És un canal de reg que serveix per regar tot el camp agrari, tot el parc agrari de la dreta de Lloret, a Sant Boi, Viladecans, Gavà, fins a Castelldefels. Però en una situació una mica marginal, en un marge, en una viona, en una situació força decadent. Llavors, aquí un altre cop, fent aquest exercici de zoom out, de mirar enrere, aquí el que veiem és la línia blava, que és el camí del marge dret del Llobregat, el camí que va al costat, segurament heu fet molts, al costat del riu, que és continu des de la platja fins a Martorell, fins i tot ja una mica més. Doncs resulta que hi havia la possibilitat, fent aquest exercici, que aquesta ruta no només fos la connexió entre Sant Vicenç dels Horts i Santa Coloma, sinó que a través de la carretera del Parc Agrari, que és un vial d'ús en teoria exclusiu pels pagesos, juntament amb la nostra actuació i alguns camins existents, donava l'opció a generar un bypass d'aquest camí que t'habilita un recorregut circular, t'habilita una bifurcació, perquè el Serra Setmana, el camí del Llobregat, està apartada molts cops, i de cop el que primer era només una connexió entre els dos municipis resulta que pot ser un camí amb nom propi. Llavors no és la connexió entre Sant Vicenç dels Horts i Santa Coloma de Cervelló, sinó que estàs fent un segment del que podria ser el camí del canal de la Dreta. Referents de camins de canals, doncs n'hi ha molts, no? El més proper que tenim seria el canal d'Omidí, al sud de França, salvant les distàncies, però que era un referent que teníem a l'hora per plantejar aquí un altre tipus d'actuació. Òbviament, l'estat actual del canal està lluny en aquest moment de ser com el canal de Midi, però potser aquesta actuació pot ser un primer pas per posar-ho en valor, en tant que poses el marge en valor, la gent ho veu, potser generes demanda de sota, doncs arreglem això. Molts cops una primera actuació, encara que sigui petita, genera la demanda d'allargar aquestes transformacions. I també és l'oportunitat de trobar una bona, de definir correctament la frontera, molts cops amenaçada, entre l'urbà i en aquest cas el parc agrari. El parc agrari és un territori molt tensionat per urbanisme, llavors trobar aquesta línia i refer aquesta frontera era un espai, era una oportunitat. Òbviament, solucionant tot un conjunt de complexitats tècniques.
En aquest sentit, la proposta que va fer, en aquest cas és un projecte de la Diputació que va ser acollida amb bons ulls, és passar el camí a l'altra banda, actuar en aquest marge del canal, amb una secció senzilla, un camí de 3 metres d'ample, sense segregació, o sigui, on es compatibilitzaven ciclistes i vianants, amb una il·luminació que en inici era solar, després es va fer d'altra manera, una barana i una viona de protecció. No té gaire més, aquesta la viona, la barana, un paviment i una il·luminació. Aquí, de nou, important aquesta feina de camp, anar a trobar aquests valors, anar a trobar aquesta vegetació existent, els punts crítics, allà on podem fer un eixamplament, on generar una petita zona d'estada. Això és una feina molt important que dona el resultat aquest. No sé, si ho comparem amb la versió anterior de fer una vorera per l'altra banda, doncs per mi no té color. Aquí ja estem generant un nou camí en contacte amb tots aquests plàtans que et permet veure l'aigua del canal o que ens permet arranjar els accessos a les diferents parcel·les agrícoles, un recorregut amb il·luminació, treballat amb materials naturals i on abans era un límit entre la carretera i el parc agrari una mica sense definició, per dir-ho bé, doncs ara és com una bona frontera. És una bona frontera del final del municipi, el contacte amb l'espai, en aquest cas, agrícola. Que dona aquesta imatge, aquesta nova cinta davant del paisatge dels plàtans que segueixen el curs del canal. El tercer exemple és un projecte a Reus i aquest és força especial perquè és un projecte on, a banda de malló físic, que és el projecte del camí i materials, aquí entren en joc altres temes més sentimentals, d'emocions, de sentiments, de l'imaginari col·lectiu de la ciutadania de Reus. El passeig de la Boca de la Mina és un camí, un passeig, un bulevard que va des del centre de Reus, des de l'estació, cap al nord, connectant, arriba fins a la Boca de la Mina, que és una mina d'aigua, on històricament hi havia un molí per moldre el gra i que serveix de connexió, ja veieu, amb un munt de rutes, de camins agrícoles, que al mateix temps són rutes per ciclistes, runners, etc. Clar, això no és un camí nou, tirant una mica de l'Institut Cartogràfic ja veus que és un camí històric, on imatges del 56, cartografies de principis de segle, i al final, gratant una mica investigant, de seguida pots constatar que és un lloc històric per l'oci de la ciutadania de Reus. És un camí del qual es té constància des del segle XVI i és un camí d'origen agrícola que connectava amb el molí que us deia, un molí que s'alimentava d'aigua de mina, que a mitjans del segle XIX es transforma en un bulevard plantat, com n'hi ha de molts als municipis de Catalunya, que aprofitant aquesta connexió fins al molí esdevé un passeig on la gent anava a caminar amb els col·legues, a lligar, a festejar. Llavors, aquest èxit com a espai públic fa que les famílies importants construïssin les segones residències a l'entorn d'aquest camí, molts d'aquella modernista, d'estil modernista, i bé, a finals del segle XX, la segona meitat del segle XX, el desenvolupament del ferrocarril, de la urbanització fa que aquest camí entri una mica, ja veureu, en un cert declivi. Hi ha un enorme patrimoni d'imatges, de gent que els diumenges trobava les seves millors vestimentes, es anava allà a fer fotos amb les seves filles o anaven amb les seves pameles, els seus col·legues, on s'organitzaven events. Això precisament és el que és la Boca de la Mina, el que dona nom a aquest camí.
Aquesta és un personatge molt icònic pels ciutadans de Reus, que és la senyora Maria, una senyora que venia a caramels, venia anisos i licors per la gent que hi anava, que arribava fins allà. Això és el plànol més antic que hem trobat, de finals del 19, 1888, on ja en la manera com es dibuixa, si compareu això el dibuix del Paseo de los Seminarios, que és el Passeig Mata, amb el passeig de la Boca de la Mina, que en aquell moment es deia l'Alameda del Molino, en la manera com està dibuixat en comparació amb la resta de ciutat, un pot entendre que segurament devia ser el primer espai públic del municipi fet amb veritable intenció de ser un espai d'esbarjo, un espai públic. Bé, el context que ens trobem el 2018 és diferent, és un espai en cert desús, amb moltíssims problemes de drenatge, amb un cert abandonament, amb un cert vandalisme. En canvi, encara amb una potent activitat esportiva, del que us comentava abans, del seu potencial de connexió amb un munt de rutes, t'obre les portes al Camp de Tarragona i tota la xarxa de camins que hi ha. Bé, els requeriments de l'Ajuntament eren tots. Els requeriments eren tots. Garantir l'accessibilitat, enllumenat públic, videovigilància, senyalització, bon drenatge, mobiliari urbà, fer tanques, però al mateix temps, amb sort, amb una sensibilitat per preservar el patrimoni natural, aquests gairebé 300 arbres, aquests plàtanos acerifoli existent, i també per sort una sensibilitat per intentar mantenir aquest caràcter tou, aquest caràcter rural que tenia el camí històric. Si veiem els requeriments i intentem aplicar solucions convencionals per resoldre aquests requeriments, fàcilment arribarem a la conclusió que calia fer un carrer. Calia fer un carrer amb les seves voreres o una plataforma única en el millor dels casos, però amb els seus bancs, els seus fanals, les seves reixes per l'aigua, i òbviament no ho van voler fer així. I aquí van engegar un exercici de cerca d'aquesta especificitat. Reus va néixer Antoni Gaudí, té un patrimoni modernista important, potser l'obra més important que hi ha és l'Institut Pere Malta, que precisament està gairebé en contacte amb el passeig de la part nord. El propi camí ja disposa de tot un seguit d'elements que ja et donen les pistes que el treball amb la ceràmica, que el treball tradicional és l'específic, pot ser l'específic d'aquest lloc. Fins i tot actuacions més recents, com és el barri Gaudí de Ricardo Fill a la part sud, resulta que ell també ho va entendre, i l'ús de la ceràmica en color va ser com el leitmotiv del seu projecte. És per això que l'aposta de la proposta és de treballar mitjançant tradició i artesania com a millor resposta per resoldre tots aquests requeriments. Abans si recuperem una mica el que us explicava de l'estat actual, els greus problemes de drenatge, tot ve motivat perquè no hi havia un drenatge. Llavors l'aigua circulava per on es feia lloc i donava peu a tots aquells tolls i aquells arrossegaments que veiem en els fossos. El primer és refer aquesta secció. Per solucionar aquest problema sempre el que es fa és controlar l'aigua, canviant les pendents transversals, en aquest cas portant les aigües cap als laterals, fent un sistema de drenatge, cunetes verdes en els laterals, que en el fons són els propis jardins que t'acompanyen en el passeig. I resulta que aquesta ja era la secció original. Si veiem les imatges històriques ja veiem per on va l'aigua, ja veiem que l'aigua es portava cap als marges i segurament actuacions de manteniment mal fetes al llarg dels anys van eliminar aquesta secció tipus i van deixar la situació amb una total manca de control. Llavors, la secció tipus, en lloc d'intentar pavimentar-ho tot, el que cerca és dividir, segregar. Llavors, si veieu la part esquerra, veureu que hi ha una franja construïda
en els parts més amples de 2,4 metres, més amunt potser es redueix cap a 1,20 m. Aquesta franja és pavimentada, és la que t'assegura l'accessibilitat, és per on van tots els nous serveis, també és la que li dona, ja veureu, la nova identitat, el nou caràcter a la proposta, i això, però que és només un terç. Això deixa que tota la resta del camí, amb ja unes pendents controlades, un ferm en condicions, pugui mantenir el caràcter tou que tenia i que volem mantenir. Si veieu, aquesta franja pavimentada va reaccionant a l'entorn, va resolent connexions amb el barri, va posant en valor punts com la Font del Lleó, allà on tenim espai s'eixampla, genera places, jocs de trobada. En l'espai central, ja veurem, ens apropiem d'un solar en desús per fer com un petit espai més contemplatiu i tota aquesta cinta va recorrent tot el traçat, habilitant aquesta accessibilitat, però al mateix temps donant-li aquest caràcter fins a arribar a la part final on està la boca de la mina, aquesta mina que dona nom al camí. El resultat final és aquest, aquí veiem la franja construïda, petita, un terç de la secció, enfront del paviment de sauló, que és el que sempre havia estat i que mantenim. Òbviament, els arbres continuen sent els protagonistes, però la nova materialitat s'avé amb el context, amb la història del lloc, amb la tradició artesanal de treball amb la ceràmica, en aquest cas també amb la Sènia, traient per profit d'aquest material, del totxo artesà, col·locant-ho de diferents maneres per generar riquesa en la pavimentació, diferents textures, diferents riquesa al final del cap i a la fi. La plaça central, que serveix com a punt de trobada, meeting point, que està en un punt estratègic, en contacte amb una escola, amb un centre educatiu de nova creació, que disposa d'un escenari, la senyalètica, l'explicació del lloc. Aquests murs, si bé la pavimentació està tota feta en totxo, els elements verticals d'aquests murs estan fets també amb una peça tradicional que és la tova ceràmica, i amb això es generen aquests murs que són d'una banda murs de benvinguda, són murs que et vas trobant al llarg del recorregut donant-te façana, donant-te imatge i que integren el contingut del passeig. Fins i tot aquesta solució també resol el tancament d'un equipament que imita, integrant vegetació. Allò que dèiem dels nodes, també posar en valor punts ja existents. Aquí hi havia un indret amb un antic accés a una d'aquestes finques modernistes, amb una font, intentar generar d'això un node, un punt de trobada, una zona d'estada, òbviament recuperant l'antiga font i fent que tot enriqueixi l'experiència del passeig pel camí. La part central, en contraposició a aquesta cosa dinàmica activa del camí, hi ha un petit espai públic on van tenir la possibilitat d'aprofitar un solar abandonat públic, on van fer aquest que van denominar el Parc de les Olors, que és un jardí d'aromàtiques en forma de 3 camins als quals arribaven a una plataforma final, allò de la fita al final del camí, on poder seure i gaudir del paisatge del barranc o simplement estar tranquil amb la gent, amb les bicis, de tenir-les al darrere. Són 3 camins amb una caracterització diferent, amb aromàtiques de diferents colors, la franja violeta, la vermella i la groga, i que et dona peu a arribar a aquestes plataformes amb aquests bancs simplement com a zones d'estada i de lleure. La part alta, el camí s'estreta, la cinta és més estreta, però continua tenint el mateix caràcter, la mateixa imatge, fins a arribar a la part alta on tenim d'una banda la boca de la mina, que és el lloc, aquesta fita final que dona nom al camí, i dos basses de rec sobre la qual van... La història deia que aquestes basses que abans no estaven tancades era costum d'anar a banyar-se la nit de Sant Joan.
Llavors, per rememorar aquesta història, vam construir un petit mirador que es posa entre les dues basses, com donar la possibilitat de pujar aquí i gaudir d'aquesta imatge de les basses i també del paisatge de l'entorn. Finalment arribem a la boca de la mina, on vam recuperar una estàtua de la senyora Maria, que rememora la dona que venia a Nisos al final del camí. Al final, l'actuació el que vol és mantenir la identitat i el caràcter, però generant una nova identitat i un nou caràcter. Estem afegint una nova capa a la història d'aquest passeig, però aquesta capa entenem, o volem pensar, que és respectuosa amb els valors del lloc i amb aquests més, s'integren en el context i en l'entorn de Reus, intentant reproduir una mica les imatges del passat en el nou projecte. El darrer cas és... M'ha semblat sentir que hi havia algú d'Igualada aquí. El camí de les Guixeres, en aquest cas, és un exemple de com una actuació per generar un itinerari pot servir per recuperar un espai degradat. No només el nucli urbà d'Igualada, aprofitant diferents espais públics, naturals que hi té, com és la Riera d'Òdena, el riu Anoia i diferents parcs perimetrals fins a arribar a la part nord on tenim aquestes formacions, aquestes muntanyes. Això és una imatge que deu ser cap allà als anys 50 i la línia aquesta que veieu és el camí de les Guixeres. Jo, per la gent de Barcelona, els faig la comparativa que les Guixeres és a Igualada el que la carretera de les Aigües és a Barcelona. Per dimensió, però és un... Si això era la situació original de la muntanya, l'activitat extractiva de les Guixeres va donar peu a una plataforma sensiblement horitzontal, en una cota elevada, amb bones vistes de la ciutat, però clar, ja veureu que amb molt mal estat. L'objectiu del projecte són bàsicament dos. El principal, el que ens dona l'Ajuntament, és garantir la continuïtat de l'anella verda, resoldre aquest segment d'anella verda. Al mateix temps, un segon objectiu potser més autoimposat és el de, ja que fem això, intentem millorar les condicions del lloc per intentar afavorir la seva renaturalització. L'estat previ això, a banda de ser un espai d'unes antigues guixeres, això durant uns anys va ser utilitzat com a estació de transferència de residus, que era un lloc molt degradat, molt abandonat. Problemes de despreniments, problemes d'escorrentia en els segments de camí que ja hi havia, però al mateix temps amb un potencial enorme. No només al llarg, aquesta posició elevada respecte al municipi, que li dona molt bones vistes, però també a la part final té una visual de Montserrat impressionant. Aquests valors que dèiem, els valors del lloc que hem d'intentar subratllar, recuperar, mantenir, en aquest cas hi havia una certa vegetació preexistent, hi havia uns pins heroics que havien sobreviscut les 1001, hi havia unes plantacions d'oliveres i de manllers més o menys endreçades per la gent, per la comunitat propera, i fins i tot la pròpia aquesta topografia que pel fet de ser artificial no deixa de tenir una certa magnificència i que potser més posada en valor pot resultar fins i tot maca de veure. La proposta és molt senzilla, veureu que té similituds amb l'anterior, amb la boca de la mina. En el fons aquesta línia que dèiem, aquesta línia de l'anella verda, són tres línies en paral·lel. Hi ha una línia interior, que és el drenatge, que és una cuneta verda. Ja veureu que després, a banda no és només una línia, sinó que té més coses. Té pròpiament l'anella verda, que és aquest camí tou de sauló que recorre els 800 i pico metres que té aquest segment, i després té aquesta franja exterior, aquesta franja de metrobín construïda, en aquest cas era de formigó, que d'una banda és la que ens dona l'accessibilitat,
no? Tenim una banda pavimentada que habilita a determinats col·lectius a poder caminar per aquí, però al mateix temps és com, aprofitant aquesta condició de mirador sobre el paisatge, és com si haguéssim agafat un mirador i l'haguéssim estirat tot al llarg del camí davant de les vistes que té el camí enfront de la ciutat i Montserrat. En aquest sentit, la proposta és molt geomètrica i amb aquesta geometria de zigzags el que va fer és va dialogant amb aquestes preexistències, amb les oliveres existents, amb els pins, amb les visuals més afavorides. Tenim per la banda interior aquesta franja de l'aigua, que no només és una cuneta, sinó que aprofitant pedres d'aquests despreniments, el que vam habilitar són aquests murs transversals que generen una successió de petites preses amb la voluntat que aquestes agafin l'aigua, la infiltrin i permetin un desenvolupament millor de la vegetació que s'hi planta. La franja central és la franja, la pròpia anella verda, que és aquest camí. Aquí vam tenir l'oportunitat de... Això es va fer a l'estiu, durant aquell mateix estiu renovàvem una sèrie de carrers al municipi i vam poder coordinar una acció de recuperació del fresat que venia, que es generava amb la renovació d'aquests carrers, en lloc de portar-ho a un abocador o portar-ho a no sé on, aprofitar-ho com a valoritzar aquest residu com a subbase dels nostres camins, per la seva bona condició de resistència i de drenatge. Finalment, aquesta franja pavimentada lateral davant de les vistes, que es dibuixa tal qual sobre el terreny reaccionant amb la vegetació existent, reaccionant davant les vistes i que en determinats punts se subratlla amb un altre element, que és aquest banc, que és un banc bastant vulgar, però que col·locat de manera estratègica, generant aquests girs, també amb la mateixa peça resolem els sobreeixidors dels drenatges, doncs aconseguim generar espais. Bé, aquesta és la resposta del camí amb aquesta geometria molt clara davant del paisatge, generant miradors. Aquí, en el moment que controles l'aigua, generes que la natura treballi millor i aquest espai als mesos de maig, juny, està força bé. Aquest ziga-zaga, que cadascun d'aquests miradors respon, en aquest cas el primer és perquè té davant el camp de futbol, no sé si és el camp municipal o és el municipal, el segon té aquests pins existents i per tant et permet generar, tens un racó d'escala humana davant del paisatge i aquí es veu aquest ziga-zaga que dialoga amb el paisatge i que culmina al final on es veu la vista de Montserrat i on es veu una fita en forma de sortint, que és una mica el que t'atrau per voler arribar fins al final. Aquí es veu més clarament Montserrat al fons i com hi ha aquest element constructiu, aquest voladís, que és un mirador, és com un punt final del recorregut, que ha esdevingut una tribuna estupenda per veure la primera setmana de juliol a Igualada es celebrés el European Balloon Festival, i llavors és una tribuna fantàstica per veure aquest espectacle de globus. Finalment, quan arriba la nit, te n'adones que el paviment, aquest formigó, no és normal, té una cosa estranya, que és aquest àrid luminescent, que no il·lumina, però que sí que et dona una lluentor durant les primeres hores de la nit que pot servir com de guia a través d'aquesta franja pavimentada per tornar a casa. Això són tots. Moltes gràcies per la paciència.